sempre hi tornarem, però com diu Larry de Luca, el seu poemari, no us oblideu mai que aquest viatge només té bitllet d'anada. No som tres, en veritat som quatre, perquè sempre hi tornarem i marxem amb aquest poema, que es diu Espelmes, però abans, contra la llei del silenci, se'ns acaba d'escolar una carta des de la presó de Lledoners per a totes vosaltres, que diu això. Estimadíssims amics i amigues de la Literal, permeteu-me una salutació fraternal des de la presó de Lledoners i una felicitació obligada per celebrar aquesta edició d'hivern. Som el que llegim i sense cultura la nostra vida no tindria pas sentit. Com diu Harry Di Luca al principi del protagonista del seu últim llibre, Impossible, quan el món es redueix a l'espai d'una cel·la i l'aire dura una hora en un pati tancat, has de lidiar amb la teva pròpia idea de llibertat. I hem après que la repressió mai no podrà empresonar ni les idees ni les lluites compartides del nostre temps i país. No hi ha res al món que tingui tant poder com la paraula, sentència Emily Dickinson. I en temps d'emergència cultural i social, iniciatives com la Literal són encara més imprescindibles, perquè enmig de tanta foscor, l'esclat de la llum sigui irreversible. Que la lectura ho inundi tot i que només els petons ens tapin la boca. Bona fira i una abraçada infinita i sempre endavant. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, 11 de desembre de 2020 a la presó de Lledoners. Thank you.